de l'Horta Valenciana es troba esta barraca de finals del segle XIX que encara perviu. Afortunadament se li ha donat ús. Dins el casal, fora els monuments fallers. Buscat un casal, direm que millor que la barraca fa casal, que més valencià, parlarem en el senyor de la barraca i arribarem